Avui us porto un llibre d'assaig que us el recomano moltíssim. És un llibre de la Najat El-Hashmi i es titula Sempre han parlat per nosaltres. Està publicat per Edicions 62. La Najat El-Hashmi és una autora que a mi m'agrada moltíssim i en aquest llibre té un discurs molt valent. Ella explica com va arribar d'una cultura islàmica perquè ella venia de Marroc, es va instal·lar a Catalunya, a Vic, quan era petita, i va anar descobrint coses. I una de les coses que va descobrir va ser el feminisme. Ella diu que no hi ha un feminisme occidental que colonitzi a les dones d'altres cultures, que només hi ha un feminisme i que afortunadament ella va descobrir aquest feminisme que la va ajudar a obrir els ulls. I per tant ella el que diu és que no hi pot haver cap cultura ni cap religió que imposi normes que facin desiguals a les dones respecte als homes. Per exemple, ella no diu que estigui en desacord amb una dona que es posa el vel, però que sí que diu que de manera global no admet que una societat faci tapar les seves dones perquè això pot incitar els homes. I ella insisteix en que el feminisme és llibertat i la llibertat no pot ser mai acceptar determinades desigualtats.